pot semblar que el tema de l'Holocauste i el tema de... estava en Alemanya, que fa molts anys i que està lluny, però la veritat és que no està lluny. Van ser 700 valencians que estagueren deportats als camps de concentració, 700 valencians de les 32 comarques del País Valencià, dels quals només 252 van ser alliberats amb vida. Aleshores es toca molt a prop. Es toca molt a prop perquè damunt van ser valencians, dels quals 5 eren xativins, que van ser deportats no per temes de religió, ni per temes de raça, ni per temes de sexualitat, sinó simplement per lluitar per la llibertat i per creure en la llibertat dels pobles. Considerem i entenem que és necessari fer aquest homenatge, recordar aquests xativins, perquè la història del nostre poble no sols es fa de grans aconteixements o de grans alegries, també es fa del patiment d'esta gent que va lluitar per el que ara nosaltres podem gaudir. Cal pensar que la història de Xàtiva ha estat en part velada i que n'hi ha una part de la història que des d'este govern, des de fa un any, volem recuperar. S'ha fet un homenatge institucional el dia del bombardeig, es va fer un homenatge institucional el 25 d'abril i per tant considerem que és una feina que ens han proposat des de que hem entrat en govern, recuperar la nostra memòria històrica. Es va crear una regidoria especial i única per a treballar en aquest tema, una memòria històrica que es conforma com a poble, no sols a nosaltres, sinó a les generacions futures i a les quals deguem deixar un relat històric de la nostra ciutat. Este homenatge és molt benvingut, no sols este, sinó els pròxims, que des de la regidoria segurament s'aniran estudiant i s'aniran posant en valor, i que, com no, vull que acabar la meva exposició tornant a anomenar estos xativins dels quals hem d'estar molt orgullosos. Ramon Amat Terol, Vicente Colomer Vila, Ricardo Chaffer Daroca, José Francesc Vidal, Rafael Perelló Tormo, els quals, encara que no estan ací, hem de recordar en honor a ells, en honor a les generacions futures i en honor a les seues famílies. Gràcies.